Jo crec que les dues peces les hem projectat com molt imbricades amb el paisatge i amb un entorn natural més ampli, que acabi sent un lloc, un node en el sistema d'espais lliures naturals del Vallès, que via els elements de patrimoni que teníem, el camí dels plataners, la granja Sol de Vila, i la transformació i el donar-li ús a això, bueno, tingui doncs més pes específic territorialment.